recordo quines van ser les primeres paraules de la gent que m'envoltava, i és que, nena, tu no saps on t'has ficat. Què us va motivar a entrar al sector portuari, històricament dominat per homes? Per mi va ser la primera feina en acabar els estudis i llavors precisament vaig entrar a un lloc que era la secció d'estiva d'una companyia i tot eren homes. Però bueno, em va engrescar molt la professió i vaig fer una carrera professional amb aquest sector. La meva experiència va ser, al principi, els meus comandaments es soltaven una miqueta, no? Perquè era com que tu volies demostrar que eres vàlida i ells volien que no et facin mal i així, no? Això sí que era una miqueta contradictori en el moment. Tothom deia el mateix. Pensa que ets l'única, no dona, l'única nena que estarà allà. Que realment no era veritat, perquè hi havia peixateres, estaven les xarxaires, però clar, tot el que és la part administrativa només treballen homes. I va ser això. O sigui, jo també em vaig sentir molt protegida al principi i em donava molta ràbia de «Ai, anem a veure la nena a l'oficina». Per una part te sents bé, però també arriba un moment que penses fa falta tanta protecció, no? O sigui, no cal. En el meu cas és algo diferent perquè jo procedeixo del sector privat, d'una empresa privada que era una agència de duanes del meu pare, i vaig entrar quan ell va morir. En el despatx hi havia moltes noies que treballaven, això sí, però a nivell directiu, menys, està clar. El meu pare era estibador, jo ja coneixia la duresa de la professió, però també la part aquesta més solidària i lluitadora, crec que és el que més em va enganxar. Les primeres companyes que van entrar al 97, que van entrar 7 dones, amb un col·lectiu de 800 homes en aquella època, doncs a cada promoció que entraven dones hem anat trencant cadascuna amb com ha pogut el sostre de vidre que teníem. Sempre s'imagina un policia fent força amb un delinqüent, no? I dintre de la professió aquesta tasca és mínima, o sigui, hi ha un volum de tasques moltes. Gràcies a Déu. Sí, no, però perquè s'han de desenvolupar i que no és tot la força i tot córrer ràpid, no? O sigui, és absurd pensar només en la professió de policia com un home fort i una dona pot fer, potser inclús és molt més forta que l'home, o sigui, això no és qüestió de gènere. Els meus caps sempre em deien, des que estàs tu aquí, els pescadors estan més relaxats. Potser al ser una dona, quan venien a fer papers o venien a fer qualsevol cosa, no parlaven de la mateixa manera que quan era un home. Perquè jo aquell dia havia anat malament, no havien pescat, estaven enfadats, havien trencat la xarxa, el que sigui, i quan venien a parlar amb mi, era com que es baixaven, no? Al final també tenim un altre punt de vista al tractar els problemes, els temes. Clar, és que al final a l'oficina han quedat les 3 noies que som les que portem administració i comptabilitat i els homes que n'hi ha a l'oficina són els caps. I a la llotja, a la subhasta, són tot homes. Clar, el paper, tot el que ells quan venen a fer coses, que és el 99% del que ells necessiten, som dones les que estem allà. I ara vosaltres heu de pujar un esglaó més, que ara falta una mica de camí. Sí. Nosaltres, per exemple, una cosa que sembla molt òbvia, per almenys dins l'estiva, que és mateixa feina, mateix sou, que no es dona en tots els àmbits, per desgràcia, no? Però, clar, nosaltres sí que hem hagut de lluitar per coses tan bàsiques com tenir un vestuari per dones i un vestuari per homes, o tenir lavabos com a peu de les grues, a prop del lloc de feina, tenir plans d'igualtat a l'empresa, tenir acords de lactància, avaluar els llocs de feina per quan et quedes embarassada, que està adequat al lloc de feina, fer uns bons acords de concreció de jornada i de conciliació familiar, perquè la corresponsabilitat, amb un bon acord, també s'acollin els companys i no només les companyes. Aleshores, és una sèrie de coses que partíem de zero. I per mi ha sigut un avenç brutal dins de l'estiva. Al cos de policia portuària la veritat és que m'encantaria que el nombre de dones augmentés, però molt. O sigui, de 140 només 12 som dones i de comandaments ara mateix només estic jo, amb la qual cosa és una diferència. No sé si és per un tema
físic, de fortalesa física, que al nostre sector hi ha menys dones, perquè en altres professions la dona ha entrat amb els metges, al món jurídic, no sé, en canvi en aquest sector va més a poc, potser la... Jo dintre de l'associació de consignataris, o sigui, ho veig amb orgull que hi ha 4 dones ja a la junta directiva. Clar, Bueno, quina seria la fita? Que alguna arribi a presidenta, saps? bueno, la formació és importantíssima Sí. i crec que hem de treballar el lideratge, perquè a vegades ens costa ser líders perquè sabem formar-nos, però ens falta potser ser més líders, no? Jo la recomanació que faria a les dones que ens envolten potser seria que deixin de tenir por, que s'oblidin dels clitxers, l'essencial, que tothom és capaç de poder arribar i fer un pas endavant cap amunt i sobretot que amb molta paciència, formació, també tenir en compte que no et puguin superar els problemes que tinguis familiars, o sigui, el teu voltant familiar, que no sigui un obstacle, sobretot, i que en tot el que il·lusiona, que tiri endavant. És important que la conciliació familiar et sigui favorable. Et sigui favorable perquè això et dona confiança a partir de tu mateix, perquè al final tot el que volem fer ho tenim en el cap i en la nostra empenta de tirar endavant. I si confiem en nosaltres segur que tindrem èxit. Potser sí que hem trencat un sostre al donar el pas i que podem ser un exemple, no? D'altres dones que per alguna raó creuen que no tenen capacitat, però és que realment al final és pensar que no has de tenir por per donar el pas. Totes les que estem aquí, doncs, al final estem en un sector molt masculinitzat, és així, i bueno, doncs això que el sostre de vidre doncs, es trenca amb aquestes coses, amb acords nous, amb la lluita, no? del dia a dia, que a mi és una de les coses que més orgull em fan. S'ha fet tasca, però se n'ha de fer més.